exaltació de la Fallera Major Infantil de València. Benvinguts sigueu. La vostra presència serà preuat testimoni en la investidura de la màxima dignitat a qui per mèrits pertoca. Molt prompte gaudirem de la seua presència, voltada per la seua cort d'honor, i culminarà l'admiració d'un poble a la seua regina infantil per les virtuts excel·lents que l'adornen. En conseqüència, es fa manament de que amb el màxim rang i solemnitat es faça pública exaltació de la seua reial persona, fent tangible la transmissió del respecte i reconeixement de tots aquells que han vingut a escollir-la d'entre totes les digníssimes candidates que les comissions presentaren com falleres infantils de la ciutat de València.